El coworking és una nova forma de treball. Compartint un mateix espai, els coworkers augmenten la seva xarxa de contactes professionals, troben sinergies amb els seus companys de taula i, per què no dir-ho, també comparteixen despeses. L'espai és el punt de trobada, però tots insisteixen, el coworking no és l'espai, sinó les persones. I això el diferencia d'altres formes de treball anteriors, com el teletreball o les oficines compartides. Respecte, per exemple, al teletreball, trenca l'aïllament que té un a l'estar a casa. Quan un està a casa està sol, li sorgeixen uns problemes que són comuns a tots els autònoms, que no es pensi que no el troben, i estar en un espai compartit com un coworking t'ajuda en aquest aspecte. També creix la teva xarxa de relacions, cosa que a casa és impossible, i baixen les distraccions. La gent és més productiva en un espai de coworking. Respecte a l'oficina o despatx compartit, sempre un despatx compartit té un límit, a part que tens una infraestructura molt més gran, un despatx compartit té un límit. En un coworking tens professionals de tots els ambients, de diferents àrees, tens més gent a compartir, tens molta flexibilitat. Un despatx compartit no pots dir, mira, el mes següent no pago el lloguer, en un espai de coworking sí ho pots fer. El coworking neix als Estats Units i durant els últims mesos ha tingut el seu moment de màxim creixement a Catalunya. És per això que des del Puntic Girona Emprèn s'ha volgut donar difusió a aquest nou concepte de treball a través d'una xerrada adreçada a emprenedors, emprenedores i pimes de la ciutat. Per molt que surti el nom i que es posi de moda i que sigui una tendència, de fet ja ho estem fent. Tu, com vols muntar una empresa, què fas? Ho expliques a la família, ho expliques als amics... De fet, ja ho estàs posant en pràctica. El que passa que ara li hem posat nom i ho hem com estandarditzat o li hem ficat una metodologia. Però era algo que ja veníem fent i que ara ho estem impulsant més i li estem donant més valor. L'important és l'equip que hi hagi al darrere. Per tant, si no ets una persona que saps col·laborar i saps treure el suc de les interaccions amb tothom que tens, malament. Tendència o no, o amb crisi o sense, des del Coespai Girona consideren que el coworking trenca amb un model de treball que ja s'havia quedat obsolet. Era necessari perquè hi havia un model que ja ha arribat a un punt que ja no és sostenible. Evidentment, la crisi ha propiciat tot canvi, és perquè hi ha una acció que després hi ha una reacció. Això ha propiciat aquest canvi. Ara, en lloc de tenir un cap o un jefe, hi ha un motor. Ara la gent mira més doncs, què vol fer realment a la seva vida. No tens una feina per tota la vida i això propicia que la gent es plantegi realment a què es vol dedicar, què vol fer i comença sol. Des de Coespai Girona asseguren que els centres de coworking han de ser espais amplis i polivalents que s'adaptin a les necessitats dels coworkers en cada moment. I encara més important, han de comptar amb la figura d'un gerent que dinamitzi, faciliti i propici les relacions entre coworkers. Doncs és l'element de cohesió, és el que es preocupa de que les necessitats de tothom, és el que agafa la comunitat i mira en el seu bé, és el que dinamitza en certa manera els actes que es fan allà, veu un emprenedor necessita en aquell moment uns coneixements determinats, doncs és el que propicia que es faci un acte i un esdeveniment allà relacionat amb allò perquè els emprenedors que estan allà siguin millors. Al final és com un centre del rendiment d'un emprenedor i ajuda que un no estigui sol, sinó que es comuniqui amb els altres. I és una feina d'un dia a dia, d'una energia de veure de cadascú quines necessitats té, cap on es dirigeix el seu negoci i què fa. La xerrada va plegar una trentena de persones interessades en el coworking, persones com la Imma, que es va quedar sense feina fa uns mesos i ara està tirant endavant un projecte per crear un compte interactiu. Som joves, universitaris, amb feines que estaven bé a gust i de cop et quedes al carrer, et quedes destrossat el primer setmana i llavors dius, bueno, tinc dues opcions, o suïcidar-me com estan fent al carrer, que no val la pena, o posar-me les piles i decidir què tinc ganes de fer, què vull fer, com ho vull fer i com ho puc fer. I Girona Emprèn t'ajuda. I aquestes xerrades que farem ara també. Sens dubte, el coworking és una de les formes de treball de futur que s'està implementant amb més força. Si voleu saber-ne més, podeu consultar la web www.coworkingspain.com.